i vaig explicar-vos un poquet com funcionem els serveis lingüístics municipals valencians. He de dir-vos, aniré molt de pressa i tal, perquè ja sabeu que anem molt curts de temps, he de dir-vos que l'al·legoria que he col·locat està feta expressament, està fet expressament col·locar l'al·legoria, tot i que és una al·legoria mariana, al centre és Llits Maria, i algun amic va fer una rosa dels vents, no és una rosa dels vents, però il·lustra un poc el que és el treball en xarxa dels serveis lingüístics valencians. Són uns serveis que tenen els peus posats en terra, conforme veieu, arrelats al territori i coneixedors de la situació, i que uns als altres ens ajudem per tal que eixa veu isca i siga escoltada dintre de la societat valenciana. Ahí està el sumari, passarem ràpidament pel que són les oficines de promoció del valencià, què fem, quines coses fem, i ràpidament anirem a explicar què és la xarxa. Bé, primer de tot he de dir que el País Valencià és el paradís de l'autonomia local. Ja sabeu, les lleis permeten als ajuntaments una certa autonomia legislativa, etc. El País Valencià és el paradís. No hi ha cap organisme supramunicipal que sigui similar al consorci. Allà cada ajuntament s'hi vol crear l'oficina de promoció i l'oficina de promoció és molt lliure de fer aquelles coses que vulga i que els seus polítics li permeten, clar. Quines denominacions tenen els serveis lingüístics valencians municipals? Oficina de promoció de l'ús del valencià és un dels més estesos, o PUF. OPB, Oficina de promoció del valencià, ja s'entén que és de l'ús. Hi ha gabinets, hi ha serveis lingüístics, el meu és un servei, hi ha regidories de política lingüística, hi ha unitats també, i l'altre terme que sol repetir-se és normalització, és dinamització o és política lingüística mínimament. N'hi ha alguna regidoria i algunes han desaparegut que es deien regidories de política lingüística. És el terme que menys existeix, menys s'escolta. Les dades que vos explicaré estan passades a partir d'una enquesta, tot i que funcionem en xarxa i en llista de correu i ens veiem almenys una vegada cada 4 mesos, en reunions periòdiques i tal, he preferit preparar una enquesta, passar-la als companys i tindré unes dades numèriques. L'enviament i la resposta ha sigut via internet, etc. Aquests són els 6 punts bàsics que he intentat esbrinar. La tipologia de l'oficina, les persones que hi treballen, les activitats que han desenvolupat només els darrers 2 anys, més enllà no ho he tingut en compte, els contactes amb altres oficines, l'associacionisme del personal, associacionisme sindical i professional, i les perspectives de futur. La immensa majoria de les oficines que han respost 39 oficines. Una és l'oficina de la Diputació d'Alacant, que no existeix i no podem dir que sigui una oficina ni que s'assembla a una oficina. Una altra diputació és la de Castelló, tampoc té oficina. Hi ha una gent que treballa i fa coses, però mínimament en aquestes 2 diputacions. Una de les que sí que he comptat, dintre d'aquestes 38, és la Diputació d'Alacant, que té una unitat potentíssima, i hi ha personal aquí mateix. Bé, a la llista de correu som 69 oficines i hi ha una oficina que no té llista, no té internet, però tampoc té eixida telefònica que va fora. No li permeten eixir telefònicament més enllà del seu municipi, sinó que ha de demanar conferència conforme en els anys 50. I per tant no ha respost l'enquesta, clar. Bé, això que vos dic, entre el 87 i el 2008 són la majoria d'oficines les que s'han creat. Com veieu, del 91 al 95 i fins al 2005 els percentatges són aproximadament els mateixos i són la immensa majoria. Les tipologies de l'oficina. La immensa majoria respon a una tipologia que no s'ha expressat en cap llei i que s'expressa només en la convocatòria de subvencions que fa la Generalitat Valenciana. És una subvenció que abans estava encarregada a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i ara ja ho gestiona la pròpia Generalitat i que diu que al capdavant ha d'haver un tècnic lingüístic o una tècnica lingüística de grups A o B, A1 o A2 en la denominació actual, i que ha de tindre unes determinades funcions. Estrictament, de la llista són la immensa majoria dels que compleixen això. Hi ha altres oficines que fan coses similars, departaments, unitats, etc., que tenen funcions d'oficina de promoció de l'ús.
També hi ha centres d'educació permanent d'adults que fan d'oficina de promoció de l'ús. Cap centre d'educació permanent d'adults, i n'hi ha uns quants, ha respost l'enquesta, però com que són a la llista i tal, sabem que existeixen. La immensa majoria del personal és constant, vol dir té contracte o és funcionari, etc. N'hi ha 5 persones altres, becaris, contractes de promoció d'estes d'ocupació jove, etc. Hi ha moltes oficines unipersonals, una persona s'ho gestiona tot, és el cap del servei i el final del servei també. Hi ha molts interins i temporals, un 20%, això és una quinta part, de cada 5 dels que veieu per ací, almenys hi ha un de nosaltres que és temporal. Això és molt roïn, és molt roïn, i al final veurem el cas d'Alboraya. Hi ha una persona al capdavant de l'oficina i l'alcalde ha decidit tancar l'oficina, ha canviat el reglament de normalització lingüística i aquesta persona, i altres, crec que són 16, en total 17, aniran al carrer. Com que és interina, anirà al carrer. I si no volen anar al carrer, ha d'anar al contenciós. Bé, i les altres 5 persones que ja vos he comentat. La jornada, la immensa majoria, està en jornada completa, encara que hi ha 6 persones que acumulen 2,3 jornades de 37 hores i mitja. És a dir, hi ha 6 persones que no les han contractades i que no les han contractades per jornada completa i que només treballen una miqueta, o en el servei i en altres tasques, o només en el servei i la resta de temps estan en sa casa. Ja vos he comentat allò dels grups. La immensa majoria d'oficines tenen a 2. Hi ha algunes oficines que, contràriament al que diu la normativa de la subvenció, només tenen personal administratiu al cap de l'oficina. Això, en aquest sentit, no haurien de comptar com a OPBs per a la subvenció. No estic segur si compten o no. En canvi, la preparació i l'especialització del personal és infinitament superior. Hi ha 30 llicenciats, recordem que el requisit mínim és ser diplomat, n'hi ha 9 persones que, a més, tenen el tercer cicle iniciat, n'hi ha 3 doctors, una de les quals està en la sala. Si algú es posa mal, sabem que tenim un doctor en la sala. I és un col·lectiu bastant implicat. El 22% del PC, el PC és el personal a jornada completa. El 22% són membres d'associacions professionals especialitzades, però alerta, el 49% són o bé sindicalistes o bé són càrrecs sindicals dintre de l'organització de la seva empresa o almenys estan afiliats. Quines són les principals activitats dels serveis lingüístics valencians? Hi teniu, com sempre, assessorament, formació, dinamització, col·laboració i traducció. Fixeu-vos que traducció pesa un 40%. D'això parlarem una miqueta més avant. Assessorament, la immensa majoria de tasques d'assessorament corresponen a assessorament gramatical i a correcció de textos, és el 70% de l'activitat. Informació sobre drets lingüístics, que és una obligació que ens imposa la Conselleria, és un 22% de l'activitat, no està malament. Formació. En formació la immensa majoria són cursos interns per a la pròpia institució i també hi ha cursos relacionats amb la titulació que dona la Junta Qualificadora. Hi ha altres, hi ha cursos per a immigrants, etc. Dinamització, majoritàries les activitats per al comerç, etc. Traducció. Considerem que és excessiva per a la normalització lingüística de la institució. És el 39% de la principal activitat que es fa, la que va orientada a la pròpia institució. Això suposa que de cada 5 dies, 2 dies es dediquen a traduir documentació interna de la institució. El 89% de les oficines tradueix documentació interna, el 92% tradueix documentació interna que va documentació de la institució adreçada a la ciutadania. Si sumem això és el 46% de l'activitat de traducció. Aquí s'ajunten dues coses. El mínim esforç dels treballadors, que ni tan sols es preocupen per complir realment en la seva tasca, i la inacció política que no els diu, escolta, és una de les llengües oficials, tu com a treballador públic estàs obligat a treballar també en aquesta llengua. Això implica que les oficines de promoció del valencià esdevenen oficines de traducció al valencià, cosa que és nefasta per a la promoció de l'ús de la llengua. Una col·laboració alta en la xarxa, important col·laboració amb entitats del municipi, important col·laboració amb Escola Valenciana, amb Generalitat, amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, universitats, etc.
Bé, entrem ja en matèria en el que és la xarxa. La xarxa consisteix en tècnica, és una xarxa dels tècnics, som els tècnics que ens reunim periòdicament en convocatòries de les administracions locals, van signades, els nostres alcaldes ens donen permís, etc., saben que anem. Però la xarxa és purament tècnica. Hi ha una fira de projectes i activitats, amb pressupostos, amb fitxes tècniques, etc. La xarxa és oberta, està oberta a oficines de promoció del valencià, però també a similars. I per què? Perquè va haver una època en què s'hi van acostar alguns municipis en determinada gent que treballava a l'Ajuntament i finalment això, en un termini d'un any i mig, van derivar en oficines de promoció de l'ús, es van crear noves oficines. I era gent que havia vingut a la xarxa. Bé, permetem que vinguin les EPEs, el personal que s'hi dedica, etc. La participació és considerable. La gènesi de la xarxa, abans de setembre de 2002 hi havia reunions comarcals o provincials, la data de naixement és el 20 de setembre de 2002, va haver una reunió a Carlet en la qual vam assistir tècnics de tot el territori del País Valencià. Entre el 2003 i el 2004 van haver noves incorporacions, fixeu-vos que pràcticament vam doblar el nombre d'assistents, i vam començar a intentar institucionalitzar-nos. Entre el 2004 i el 2005 va ser un període de fracàs en la institucionalització i bàsicament va ser pel que acabo de comentar, per si volíem una organització oberta o tancada. I de fet la gent que volia estrictament una organització tancada, només d'OPBs i només de personal estrictament tècnic i relacionat directament amb la filologia o en la traducció, es van apartar una mica. Va ser un moment decisiu, un moment molt dur. Entre el 2006 i el 2007 ens van posar les piles, van començar a funcionar i ens vam mirar de consolidar-nos i ens vam oblidar de la institucionalització. Des de l'any passat i enguany estem intentant signar un conveni o protocol, que és el que vol l'Acadèmia, amb l'Acadèmia Valenciana i la Generalitat Valenciana. Hi ha hagut un cert acostament de la gent que en principi s'havia cindit, per això em pregunto si serà el principi de la reintegració. I la negociació per a aquest conveni encara està oberta. Importància de les TIC en la xarxa és bàsica. Hi ha una llista de correu tancada en el sentit que només poden participar la gent de la pròpia llista, no té moderador, es poden enviar els missatges, però sí hi ha un gestor i un propietari. Està allotjada en un servidor gratuït i ja us dic que entren les 69 oficines més les 2 diputacions a banda de la Diputació de València. La Diputació de València també està comptada. Ahir tenim com treballàvem abans, fixeu-vos que Josep Andrés va voler escriure als 65 que hi ha en aquesta llista i això ocupa 3 pantalles. Ara treballem en una llista i prou, escrius a una única adreça i ja està. Hi teniu les condicions de la llista, només els membres poden veure el contingut, només els membres poden veure la llista, la gent pot demanar una invitació per entrar, encara que les invitacions que hi ha hagut, crec que són 3 o 4 les que s'han demanat per la via de demanar invitació de la llista, les hem rebutjades perquè no era gent de serveis lingüístics, i han acudit, des de serveis lingüístics han acudit per un altre cantó a través d'altres socis, etc. No tenim cap pàgina ni res. Bé, hi teniu una mica quins temes tractem, etc. I ahir com funciona, total membres 81, gestors tal. Veieu més membres perquè hi ha gent que rep en 2 adreces els correus. Bé, les pàgines web institucionals també són bàsiques. Aquí teniu un exemple, que és la de la Diputació de València, que funciona com la gran casa, no només dels municipis de la província de València, sinó en realitat de la gent de tota la xarxa, que presenta coses i tal. Per exemple, això de primeres paraules en valencià per a nouvinguts. I em permet posar a mi mateixa, que tenen allotjada allò del diccionari ciclista, perquè ara us explicaré un altre sistema. L'altre sistema és les pàgines gratuïtes. De fet, la del meu Ajuntament, el meu Ajuntament em presta un xicotet d'espai que procuro utilitzar, però he utilitzat els recursos gratuïts que em permeten una dinàmica molt més gran. I, entre altres coses, això a l'Ajuntament no puc fer-ho i aquí sí, és el diccionari ciclista que heu vist abans en paper, aquí està electrònic i la gent pot consultar-lo des d'allà on vulgui i no cal tindre el paper. Bé, quin és el futur de la xarxa? El futur de la xarxa pensem que és la institucionalització per mitjà de la signatura del conveni, per la constitució d'un ens supramunicipal
per una major implicació de les dues institucions que tenen poder pel que fa a l'ús de la llengua i a la dinamització, que és la Generalitat Valenciana i l'ABL, tret dels propis ajuntaments, per una major professionalització dels tècnics, per crear uns espais dignes i una imatge corporativa de les agències de foment del valencià, i també vull comentar-vos ràpidament i finalment l'opinió dels tècnics. És un optimisme amb reserves. Només no arriba al 60 veuen un futur positiu per a la xarxa, la meitat veu positiu el conveni, però alerta, només un 34 veu un futur positiu per a la seva pròpia oficina i un futur negatiu el veu el 16%, el 24% veu el futur negatiu per a un conveni només amb la Generalitat i no hi ha ningú que vegi positiu un conveni amb la Generalitat, que això seria el CNL, i està el fet del tancament de l'oficina d'Alboraya. I amb això acabat.